som List TV i avui tenim en primícia a Tercer, que estan fent un projecte molt xulo. Hola Edgar, com estàs? Bé, i tu? Molt bé també. Què projecte esteu fent? De què és? El proyecto es de la vida de María Fortún. Ens ensenya el que has fet vostè? Moltes gràcies. Hola, bon dia, com esteu vosaltres? Com et dius? Vostè? Vale, què haveu fet avui? Com això? He treballat una mica i he dibuixat. De què és el projecte? El de Maria Fortún. Jo he dibuixat una mica i I no teniu res en ment? Pintar, feu... sí, només falta una mica. Anem avançant. Molt bé. Gràcies. Som List TV, jo soc Alba i avui estem en directe en Tercer i nos va explicar algunes cosetes, algun projecte que estem fent i pues, avui la Laia ens van explicar un poquet el projecte que estem fent. Estem fent el projecte del Maria Fortún i explicant la seva vida i estem fent com dibuixos, també els guions i al final de tot això podem tenir un Òscar. Anem a passar a Tercer. Hola, com et dius? Daniel, Com et dius? Què esteu fent? estem fent la història de Maria Fortún. I com l'esteu fent? Hem fet un dibuix i els guions corresponents. I com habéis organitzat tot aquest projecte? El Sheikh i l'Abdel, el Sheikh feia els dibuixos, l'Abdel donava les idees i jo, l'Alba, la Laia i no sé què havia més. Fèiem els guions i també donàvem les idees als dibuixos. I habéis treballat bé al principi, us habéis ubicat que anaves fent? Sí, tot bé, bé. Sí? Sí. Tot bé, sí. Vinga. Cheik, com has fet aquests dibuixos? He fet els dibuixos amb la inspiració que m'han donat els meus companys. A veure quins dibuixos... Així, aquests dibuixos són de la vida de Maria Fortuny, no? Molt bé. I des de quan fa que dibuixes? Dels 10 anys o 9, no em recordo bé. I com és que vas començar a dibuixar? Ben Dragon Ball, la meva sèrie favorita. Veient Dragon Ball vas començar a fer els dibuixos. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vinga. Hello, my name is Juanjo y esto es List TV. Hello. Hello, my name is Diego. Who is the man? This man is Maria Fortún. He's a famous painter in Reus. He was born in Reus. He went to Morocco to paint a lot there. And he got married in Roma, and this is one of the important paintings of him. Wow, impressionant.